Tanqueu la Monumental, sisplau. Bueno, jo no sé si teníem alguna modificació de la llei en marxa, no? No. A veure, el senyor Rull va dir que el seu partit donava el vot lliure si es proposava al Parlament. És així, això va ser una cosa que vaig defensar jo i que vaig aconseguir l'executiu del meu partit. Què nos recomendes? Que es proposi? No votin el tripartit i a veure què podem fer. Estem disgustats. Jo parlaré amb en Rull i... Sigueu valents. Escolta, jo sóc molt amic de les Hermandades Rocieres, me'n vaig el diumenge a fer el Rosario de l'Aurora, on vaig estar a la fèria, que fa 20 anys que hi vaig, i ja sé que allà hi ha molts protaurins, però és igual, ells saben que ens podem entendre molt bé, però que hi ha gent que té les seves conviccions, jo amb això estic absolutament d'acord. Hauríem d'anar per passos, a més, no? Començar a evitar que es matin, i després, si a més també podem fer un abans i deixar que es facin patir, doncs ja hi anirem, no? Perquè... Tornem a estar aquí per reivindicar que per llei s'aboleixin les curses de braus a Catalunya. Heu de parlar-ho amb els grups parlamentaris majoritaris, això, no? Con todos. Heu de parlar amb tots els grups, però vull dir, qui pot prendre una iniciativa d'aquestes característiques és el grup majoritari, imagino. Però potser vostè li donarà recolzament? Potser no ho sabem mai, això. És molt complicat que comparegueu, molt complicat, perquè no hi haurà recolzament suficient perquè comparegueu. Jo crec que s'ha d'anar a una via factible i no buscar enfrontaments inútils per tal, no? Aquesta una, per la compareixença. En quant dos, que és la futura reforma, que això pugui prosperar. S'està treballant en un decret legislatiu completament de defensa de tota la normativa sobre animals. I en el moment que aquest decret legislatiu entri al Parlament, ho està treballant ara a dia d'avui al govern, nosaltres evidentment proposem l'esmena de supressió de les curses de braus. Sense tocar els correbous per generar un conflicte territorial molt greu. Nosaltres estem en contra absolutament del sacrifici en una plaça. Però s'ha obert la via que el govern està treballant en un decret legislatiu sobre normativa d'animals i si s'obre la via nosaltres el que no permetrem és que això s'hagi de convalidar pel Parlament i no presentar l'esmena de supressió. No vagi més, senyora Disperi! Fora polítics taurins de Catalunya! No, home, no! Ja està bé de taurins a Catalunya! Però el que necessitem és que surti la iniciativa al Parlament. Això es tracta. Aviam, si fem un acte voluntari. D'acord, gràcies. A vegades la millor manera de fer les coses és no imposar, sinó anar avançant. És el que vull dir, té més èxit si es va avançant en una direcció que no si ho imposes, perquè llavors els que els hi prohibeixes, les prohibicions sempre són futiles. Perquè dieu, penses, quina és la millor manera d'aconseguir-ho? Fer una llei prohibint o anar avançant com anem avançant, que de fet a la pràctica no avancem perquè cada diumenge n'hi ha curses de braus, no s'avança. Si tu compares l'afició als braus aquí a Catalunya amb que hi ha altres llocs d'Espanya, no té color. Perquè van morint de forma natural, però sense fer res, tampoc. I perquè va ser una cosa estranya. Cada vegada és una cosa estranya. D'aquesta manera, igual... és un èxit vostre. Bueno, vostre no, de tots, no? Igual d'aquesta manera, igual triga 10-15 anys, però... Jo això el consell que us donaria és penseu quina és la millor manera d'aconseguir l'objectiu. És que la prohibició reforça, no prohibeixi. Però qui sou els polítics que us heu de guanyar? Mire, Senyora de Madres, sisplau, vingui un moment.